Donde no hay publicidad resplandece la verdad, deia aquella cèlebre revista de la Codorniz, oi? Aquí no fem publicitat, però sí que donem amb aquesta taula cabuda, com vostè sap, a la crítica de tota persona que estigui veient la tele. Avui estarà amb nosaltres Ramon Cunill, que ens ha demanat, sisplau, vull que em passeu el tall aquell, no sé si el va veure, de l'altre dia, no fa gaire, un mes i escaig, del senyor Cerdà a la Nòria, quan va fer aquell teatral esclat antichavista, elogiant la figura del rei, dient un rei humano, un rei sanguíneo, agafant la foto del Chávez, que portava convenientment preparada a sota de l'americana. En fi, demana al Ramon Cunill, que vol fer la crítica, aquest tall d'aquest Cerdà passat de voltes. Endavant. Me estoy reprimiendo de hacer algo que quería hacer. No te reprimas, estás en tu casa. No. ¿Qué te tensiona? Me he tensionado viendo al rey y a Zapatero en esas circunstancias. Además, con Aznar nos metemos nosotros, pero fuera de casa no. ¿Qué es esto? ¿Pero qué es esto? ¿Pero qué? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, hombre? Mira que me sale de dentro, ¿eh? No. ¿Cómo te caía Chávez antes de lo de hoy? No, a mí no me caía bien porque yo no soy de los que he tragado. Yo tengo un problema. Las dictaduras no me gustan. Y entonces ahora, que tantos años después, cuando ya somos todos mayores, ahora venga este a hablar de Marx y Engels y se ha despertado este exgolpista, digamos, al marxismo-leninismo, que habla una cosa que ni la Pasionaria se creia. Doncs, efectivament, aquí tenim el Ramon Cunill. Bona nit. Bona nit. Et presento el José Luis Martín, per si no el coneixies. José Luis Martín, Ramon Cunill. Aquest senyor és el que fa el jueves, eh? I fet a mà, eh? Fet a mà, té mèrit, eh? I 52 persones més, eh? Bé, però vull dir, tots treballen a mà. Ramon, tu volies aquestes imatges que hem passat del Cerdà amb aquella cèlebre nit a la Nòria. Endavant. El senyor Cerdà, jo he vist una sèrie d'incongruències. Con Aznar solo nos metemos nosotros, però ell li pot dir fill de puta en el Bush, en el seu programa li va dir, i a més el motiu és el mateix, les armes de destrucció massiva. En defensa del rei, el rei a les eleccions que l'han escollit era o cap d'un estat nacional catòlic o cap d'un estat una monarquia parlamentària, però ell per parar o per bé estava allà. No, eleccions no n'hi ha hagut mai per res. No, la Constitució és el que se'ns al·lega, que ho van votar per la Constitució. Sí. Després, aquest argument de quan l'Aznar per ser espanyol només ens hi posem nosaltres, en el cas del Carot no funciona perquè el públic demanava sang. Era un missatge cap a les Espanyes, com vostè diu, i demanava sang, no podia mullar-se ell. Ell es diu Javier allà, Xavier aquí, i a la Xina popular no sé com es diu. Després també diu, critica contra el marxisme-leninisme de l'última hora, quan ell, el que jo he vist que no respecta gaire la propietat privada intel·lectual, és ell, amb el Duty Free, no? El Duty Free ni s'ha dirigit al Miquel Calçada i li fa el mateix programa. Aquí no... Sí, ens ho va corroborar el Miquel aquí, que va estar aquí, que va dir no, encara és hora que m'hagin de trucar, això és cert. I fa el mateix programa, bueno, no fa el mateix programa, un format similar. I ja l'últim, ja que em grinyola molt, és que va deixar Cròniques Marcianes perquè estava cansat. Justament quan el Buenafuente se'l menjava i al principi de temporada jugava amb les audiències, amb el share, les cotes de share i tot això, però quan va veure que la batalla la tenia perduda ho va deixar. I va venir el cansanci de... Bé, és la crítica del Ramon Cunill. Si el Cerdà ens està veient, el podrà advertir que l'audiència mossega molt més que jo. L'audiència no és tonta. Jo sempre dic que aquesta és una taula que està oberta a tothom i, naturalment, el Xavier Cerdà, el dia que vulgui, que l'hem convidat tantes vegades, pot seure aquí. És lliure el Xavier Cerdà, com tothom, de ficar-se en el plató que vulgui. Això sí,
A mi també, si em convidessin de segons quins programes, tampoc hi aniria. Bé, a nosaltres ens agradaria que vingués un dia a tenir una cordial xerrada crítica. Gràcies, Ramon. Coneixes el Pepito, aquest personatge? Bé, no es pot comparar amb les criatures que vosaltres treballeu en el Jueves. Jo no diré res perquè no vull mossegar-li. No el vols mossegar, el Pepito? Com no m'ha mossegat a mi tampoc. Doncs bé, ara potser sí que hauràs de dir-li alguna cosa perquè el Pepito t'ha fet un Pepito només pensant en tu. Hòsties. Endavant la consulta del Pepito amb José Luis Martín. Ya la tengo colocada aunque sea con este. La infanta de verdad no era Elena, era Marichalar. Qué fuerte, entre Marichalar y su guardaespaldas había una relación. Ho esteu sentint? Això no és televisió, això és un insult continu. Sí, ui, fort, molt fort. Fortíssim! Doncs ara mateix truco a l'Audiència Nacional. Senyors de l'Audiència? Sí? Doncs vinguin pitant, que a la tele no paren de fer delictes, un darrere l'altre. A qui he de condemnar? A la tele no paren de fer delictes. I això de qui és? Contestin! Qui és el propietari d'aquesta difamadora revista? Ei! Queda detingut! Li caurà el pèl! Terrorista! Pepito, potser li haurien de buscar un advocat al pobre Monegal. José Luis! El que li han de buscar és una bona cartera per pagar la multa! L'audiència no és una audiència! És un escurabutxaques! Així s'ho ha vist el Pepito. Està molt bé. Jo procurant trucar a l'Audiència Nacional perquè engarjolin els de la tele No ho aconseguiràs. i només engarjolen els que llegeixen el Jueves. Bé, això és un mèrit a favor, de totes maneres, no? I tant. José Luis, gràcies per haver vingut aquesta nit. Gràcies a vosaltres. Jo crec que ha sigut molt interessant aquesta relació que hem estat veient d'una portada que portava una setmana penjada a internet, 3 dies distribuïda, 24 o 48 hores als quioscos, i que el jutge de sobte, per un programa de tele, i aquí ve la reflexió d'un programa de tele, de crítica de tele, per un programa de tele, el jutge es mobilitza. Ramon Conill, gràcies per ser aquí, per la teva contundència amb el Xavier Sardà, deixa'l respirar una mica, quan torni, ara està allunyat de la tele, quan torni, crec que a l'abril o maig, amb el Duty Free, si vols et tornem a convocar, i li'n fots de valent, i em treus, i et deixo a tu l'espasa. M'especialitzo. T'especialitzes. José Luis, gràcies. Vosaltres ja sabeu, si voleu venir de públic, telèfon 93 310 74 60, telemonegal@barcelonatv.cat. A tots els que sou aquí, per aquesta nit que hem passat junts, molt agraït. José Luis, fins a la propera. Moltes gràcies. I, amic Conill, Gràcies. i a vosaltres ja ho sabeu, dimarts que ve, una altra expremuda de la llimona, que és, a més, el que faré ara, prendre'm un bon suc de llimó, a veure, de Sí, llimona. perquè si no, no tornes la setmana vinent, Gràcies a tots.